Coming down the beach. That's the bell. A ver, menina. ¿Qué hay? Hola. Aquí tenéis las magníficas vías del tren. ¿Eh? ¿Qué marca? Esta supongo que es el cuarto, cuarta. Mira el cuarto. Supongo que es aquesta. ¿Y funciona? ¿No es creu? Y sin problemas con las claves. Está guay, ¿y eso? Mira que me puse. ¿Qué sería el escalfador? No hi era. I això com en plaques solars, eh? Escalfa fins a 40 graus. I això què és, Coté? Allà està bé. Eh? No hi és. Molt bé, no hi és. Ui! Está mal, ¿no? No sé. Ay, que ven más. ¿Qué pasa? A un brú. Aquí está el más un brú. Esta es la mejor casa, Mar. Muy bien. Muy bien. Por acá con bicicletas y todo, no se puede saludar, ¿o sí? Sí, sí. Mira. La història d'això és l'hivernacle. Eh? I va ser un conec de l'hivernacle. Sí, això és com... Exacte, perquè fa l'hivernacle. És com una sauna. Sí. Doncs si no, tu m'hi dones. Doncs això s'ha de tot. Has de tot i tens tot un espai. S'ha de tot. Bueno, algunes paraules per a despedir-te? Que m'agrada molt la meva casa i que s'ha de visitar-la molt.